Em dic Ruth Rueda, tinc 42 anys. Volia estudiar INEF, però de jove, quan encara anava a l'institut, vaig tenir un fort cop al cap i vaig entrar en un coma profund a Barcelona. Tot va començar a anar empitjorant. Estava treballant en un restaurant i em va donar un atac d'epilèpsia treballant i ja em van dir que no tornés. M'agradaria sentir-me bé una mica, només per mi. Soc vàlida. Serveixo. Aquest és el meu lloc. Per què no hauria de ser-ho? Jo no tinc por. I si jo no tinc por, Per què la tens tu?